Acció! I somiat una de coses? Bon dia, Lloquet! Assagen l'obra més exitosa de la història del teatre català amateur. Una cinquantena de grups teatrals representen els Pastorets un total de 260 vegades cada any a Catalunya. Aquest en concret, el grup jove Calassanç Teatre, fa la versió de Folch i Torres i cada any n'actualitza el text. El guió tradicional el tens, però el canviem bastant, perquè ens agrada sobretot colar bromes de l'actualitat, del que ha passat durant l'any. No? Nosaltres que hem fet de personatges de Lluquet i Rovelló, tens màniga ampla i el primer dia costa, però el tercer ja et deixes anar i ja... Allò semblava, no sé, un rodatge de la Riera, o el Masterchef, i jo guanyava, que menjava tot! Aquesta obra nadalenca és l'oportunitat per a molts actors aficionats de posar-se a prova, cada any, amb un personatge diferent. Bueno, és com tradició, perquè des de petita comences sent... bulto i acabes pues, com ara, que jo tinc un paper. L'alegria, i com si el sol i l'alegria fossin... És una cosa que faig amb gent que fa molts anys que conec i que es repeteix cada any per les dates de Nadal. És a dir, hi ha gent que fa grans sopars amb moltíssims cosins, en el meu cas, doncs, faig Pastorets. Els primers textos d'aquesta obra, que explica el naixement de Jesús, daten d'inicis del segle XVIII i les primeres representacions es feien dins les esglésies, després de la Missa del Gall. Les versions cada vegada més profanes van treure l'obra dels rituals religiosos, però alhora la van popularitzar i van fer que perdurin el temps. És un equilibri entre comicitat, dramatisme, música, espectacularitat i després doncs, està molt pensat també pels nens i els nens ja sabem que els hi agrada molt tornar a veure o sentir aquell conte que saben de memòria. No? Es calcula que a Catalunya uns 60.000 espectadors veuen els Pastorets cada Nadal.